I un any més, el xupinazo a l'antic bar Can Vinagre dona el tret de sortida oficiós als actes festius de la revetlla del patró de Palma. Amb més de 3/4 de retras i estivat de gent, amb el coet inaugural, s'ha fet al·lusió al piròman de ciutat que ha cremat més de 300 contenidors el 2018. La festa s'allargarà tot el dia a l'interior d'aquest petit local del carrer dels Onts, on no hi falta la música, el ball i els brindis. La novetat d'enguany és la participació d'una quinzena de confradies que se sumen a la de Sant Sebastià per diversificar la celebració. La veritat és que jo és el primer pic que venc, o sigui, no sé com serà. Nosaltres duim un parell de botelles d'herbes per brindar i celebrar el xupinazo i molt contentes. Venimos a hacer cofradía, a reunirnos, a disfrutar de las fiestas, a reivindicarlas un poco también, y a disfrutar de estar todos juntos y comer y beber bien. Hombre. Apoyar a la cofradía de la Santa Abundancia y, bueno, en general, a liar la parda, que es San Sebastián, y mucho rock and roll, que es lo que toca.